Quan em van donar la possibilitat de, de poder fer aquesta, tenir el privilegi de fer aquesta xerrada sobre, sobre els Smart Cities i els Smart Countries, vaig pensar, a veure, el que hauria de fer, sobretot, és intentar que això no es converteixi o passi d'un TED Talk a un TED de càina. Per tant, no hauries de parlar de, ni de zeros ni de uns, ni utilitzar la teva formació d'enginyer per fer una explicació megatècnica, ni fer una xerrada sobre el què i el com, sinó anar, potser, amb el per què quin és el sentit que tenen aquestes les ciutats intel·ligents, aquest concepte tan de moda. I per fer-ho vull introduir dues idees. La primera de totes té sentit eh, amb el concepte de comunitat. Imaginem que això d'aquí és una línia temporal i això és el present. Si ens anem al passat, les comunitats, que és un tret característic de, de l'espècie humana, servien o estaven creades per la supervivència. Els homes i les dones que vivien allà tenien diferents funcions per assegurar aquesta supervivència. Uns anaven a caçar, els altres asseguraven que ningú entrés a la cova, els altres es dedicaven a cuidar la canalla. Eh, conforme van anar apareguent les evolucions i les revolucions tecnològiques, l'agricultura, la creació d'infraestructures que permetien l'abastiment d'aigua a, a les ciutats i a les comunitats, el concepte de supervivència va anar canviant. Què vull dir amb això que va anar canviant? que les persones que vivien en comunitats van començar a augmentar la seva qualitat de vida. I el que feia això era que les ciutats cada vegada es devenien sistemes més complexes. Eh, no és el mateix la vida en comunitat, la de ara, la d'una ciutat del Renaixement, la d'una ciutat de l'edat mitja, que la de les primeres comunitats. Això d'aquí el que implica és que en el temps actual les comunitats tenen grans reptes. I ara deixeu-me treure a l'iPad i deixeu-me donar unes quantes dades. La població urbana l'any 2007 va superar a la població que viu en entorn rural. L'any 2050, el 70% de la població mundial serà urbana. Les ciutats actualment consumeixen el 75% dels recursos energètics mundials i, a més, generen el 80% dels gasos d'efecte hivernacle. Cada any es perden a les ciutats 4.200 milions d'hores en congestions de trànsit. I aquestes congestions de trànsit provoquen 730 milions de tones de CO2. Els edificis urbans consumeixen el 40% de l'energia que genere, i un de cada dos d'aquests edificis la consumeixen de forma ineficient, als Estats Units, per donar-vos un exemple una miqueta més concret, cada any es produeixen 2,2 milions d'errors per receptes mèdiques que es fan a mà. Finalment, la despesa, en un context de crisi com estem ara mateix, la despesa de les administracions públiques que es fa en els entorns urbans no és sostenible. Deixem agafar el segon concepte que us vull explicar i, i tornem una altra vegada amb aquesta línia temporal, no? on això d'aquí és el present. Deixem-ho parlar de comunicació. Una altra de les característiques de l'espècie humana és que es comunica per transmetre coneixements. I des de l'inici dels temps, aquesta transmissió s'ha fet de forma verbal, transmetre el coneixement als nostres descendents a les persones que ens envoltaven de forma verbal, després de forma pictòrica. Amb l'aparició de l'escriptura, aquest coneixement s'ha anat amplificant. La invenció de la imprenta que va ser una revolució, va fer encara molt més gran aquesta distribució del coneixement i sobretot més perdurable. I després l'aparició dels mitjans de comunicació massius, la televisió, la ràdio, els diaris, el que va fer és que aquesta comunicació perdés fronteres. La informació arriba de tothom. Finalment, l'aparició de les xarxes d'internet, de la telefonia mòbil i finalment de les xarxes socials, el que va fer és que ja no hi ha fronteres, i aquesta comunicació entre les persones, d'humà doncs, a de humà, de humà doncs és, és, és immediata, és, és, és ràpida, és al mateix moment, podem fer-ho de forma massiva i, i és increïble. És curiós, però, que aquest concepte també aplica a algunes de les coses que ens envolten. I estem parlant de les coses. Els americans parlen ara d'un concepte que es diu The Internet of Things, l'internet de les coses. Les màquines, els dispositius, parlen de la mateixa manera que parlem nosaltres i amagatzemen molta més informació, tenen molta més informació del seu entorn de la que nosaltres podem arribar a tenir. I aquesta informació no s'aprofita. Ara han passat del concepte de comunicació d'humà a humà al concepte de comunicació de màquina a màquina, machine to machine. Això d'aquí és, és curiós, però deixeu-me explicar-vos una anècdota. El, el meu tiet era de Adrall, que és un poble a uns 10 quilòmetres d'aquí de la seu i m'explicava que hi havia un home al matí, als anys 40, que s'aixecava, sortia al carrer, mirava, d'acord, mirava cap allà a la muntanya, es fregava aquí al costat i en funció del que veia i del que es fregava, doncs decidia si anava al camp o no. En una època en què no hi havia previsions meteorològiques, és a dir, que ningú et deia que quan havies d'anar al camp, doncs això era, era important, perquè el fet d'anar al camp i que plogués, el que implicava era que potser perdies un dia, Curiosament, ell feia això, però és que la gent que l'envoltava, doncs el miraven, i en funció del que feia ell, els altres feien, perquè l'home encertava. En què es basava això? En, en, dues coses. Una era la seva experiència, ell era un home gran, i havia après que quan els números es movien d'aquella manera, doncs resulta que allò marcava tempesta, i sobretot perquè aquí portava un tros de metralla, de la Guerra Civil, que m'imagino que en funció de si li feia mal o no, doncs decidia si sortia o no. Era una cosa que li parlava. Si agafem i unim aquest concepte de la comunitat i els reptes que es presenta i el fet que tenim coses que parlen, que són capaces de donar-nos informació i els unim, ens apareixerà aquest concepte d'esmercidit. Dispositius que són capaços de donar-nos informació per prendre millors decisions, decisions més sostenibles. Un semàfor que és capaç de regular el trànsit en funció del trànsit que hi passi o un metge que és capaç d'enviar informació d'un diagnòstic i compartir-lo amb un altre metge que està amb un altre molt, molt lluny per fer el millor diagnòstic. O un cotxe que és capaç de parlar amb el pàrquing per saber si hi ha estacionament. I anar fins i tot més enllà amb un tema d'eficàcia i de sostenibilitat, que és al pàrquing aplicar-li una tarifa en funció de si és un cotxe híbrid o si és un cotxe elèctric. O una farola que és capaç d'il·luminar-se més o menys en funció de si hi ha algú i per tant fer un estalvi energètic. D'aquí uns anys, probablement el que ens passarà és que hi haurà, eh, els únics que podran, o fins ara els únics que, que podrien parlar en faroles eren aquells que portem més de cinc gintònics. Ara probablement ja no serà així, les faroles podran interactuar entre elles i baixar la seva il·luminació en funció de si alguno. Com aplica això a un país com és el nostre? Com és, si, si parlem de Smart Cities, tenim la tendència a parlar de, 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 de grans coses, no? de grans ciutats, però... Un ciutadà de Nova York creieu que té la mateixa necessitat que un ciutadà que viu a Ordino, per exemple? Si pensem que la ciutat és un gran ecosistema format de diferents coses, l'educació, el transport, la mobilitat, el govern, la gestió energètica, la gran majoria d'aquestes necessitats estan presents en les grans comunitats, però també en les petites. I aquí la mida no és important. El que ens podem trobar és que hi hagi una padrina a Canillo, que viu al Arrençol i que vulgui fer servir el bus comunal i que el pugui demanar a través del televisor i que aquest bus comunal l'avisi quan arribi. I això el que farà és que el Comú de Canullo, per exemple, pugui ser més eficient amb aquest bus comunal. O que el Comú d'Ordino, per exemple, pugui agafar i fer promoció turística a través de la interactivitat utilitzant el telèfon mòbil perquè els turistes puguin veure rutes de natura. O que el Comú de la Massana pugui, amb el seu Departament de Benestar Social, poder fer que aquelles persones que controlen la gent amb certa dependència, que viuen a casa, doncs saber si la padrina ha caigut, vale? perquè té un sensor de verticalitat, o si s'ha deixat el foc engegat, o si senzillament ha sortit de casa. O que el comú d'escaldes pugui dir, uh, oferir als seus ciutadans la possibilitat de que a través del mateix telèfon mòbil pugui denunciar coses que passen a la parròquia, un contenidor que està cremat, una farola que no funciona, i que quan aquesta incidència arribi, el ciutadà pugui saber si s'està tractant o no s'està tractant. O que el comú d'encamp pugui agafar i fer una reserva des del dispositiu mòbil o des de la televisió dels seus equipaments públics i que aquests s'engeguin i funcionin quan la persona està allà i no tota la nit, estem parlant de les pistes de tenis o dels pavellons, i no durant tota la nit amb les llums engegades. O que el govern pugui fer una oficina de tràmits sense tenir la necessitat de tenir gent presencial amb alguna, alguna població d'aquí del país que estigui a distància i que pugui ser, funcionar a través d'un sistema de telepresència. Al final, aquí, en aquest cas, la mida tampoc és important. El concepte de comunitat, el concepte de la comunicació, de les tecnologies de la informació i de la comunicació, unides conjuntament per fer les comunitats i les ciutats més sostenibles, més eficients i, finalment, Millones. Gracias.